Bah, no ho sé, home, Neymar és un jugador extraordinari, extraordinari, però no ho sé. Futbolísticament, És em com dir, si refereixo, eh? tornaré, si, Pep, si tu tornessis seria el mateix, doncs no ho sé, saps? Ja no som els, jo no sóc el mateix, jo no sé si el Neymar seria el mateix, la relació, no ho sé, ara que el jugador és molt bo, això em sembla que ningú dubta. Close till I get up. Time is barely on our side.